Senyor, cantaré tota la vida els vostres favors. Lectura de la segona carta de Sant Pau als cristians de Corint. Germans, portem el tresor del ministeri que Déu ens ha confiat, com a gerres de terrissa. Així, queda ben clar que aquest poder altíssim ve de Déu i no pas de nosaltres. Quan les contrarietats ens envolten per tot arreu, no quedem del tot encerclats. Quan no sabem com escapar-nos, a la fi trobem la sortida. Quan els que el persegueixen ja ens tenen a les mans, no quedem del tot abandonats. Quan ens trobem per terra en la lluita, no arribem a perdre la vida. Sempre i per tot arreu portem la mort de Jesús en el nostre cos, perquè també en el nostre cos es manifesti en el seu esclat la vida de Jesús. És ben bé així. Nosaltres vivim, però per causa de Jesús. Sempre estem a mercè de la mort, i així la vida de Jesús manifesta el seu esclat en la nostra carn. D'aquesta manera, ni la mort no deixa mai de fer en nosaltres la seva obra, ni la vida en vosaltres. L'Escriptura diu: em sento ple de fe, i per això he parlat. Nosaltres, doncs, que tenint el mateix esperit de la fe, també ens sentim plens d'aquesta fe, i per això parlem i sabem que aquell que ressuscità Jesús, el Senyor, també ens ressuscitarà a nosaltres amb Jesús i ens portarà a la seva presència juntament amb vosaltres, perquè tot això és en bé vostre. Així, la gràcia de Déu, que es multiplica a mesura que s'estén a molta gent, farà que sigui desbordant l'acció de gràcies a la seva glòria. Paraula de Déu. Us loem, Senyor.